El mercat automobilístic de Manresa creix i destaca l'increment dels vehicles híbrids i elèctrics. El mercat ha tingut un creixement d'un 9,4%, 9,3%. Són unes quasi 900 unitats les que s'han matriculat a la ciutat i la tendència és la que ja va venint dels darrers anys. S'està incrementant la venda de vehicles híbrids i elèctrics i està baixant el que són els vehicles de combustió de tota la vida, el que és gasolina i gasoil. Aquesta és la tendència, el mercat va cap aquí i aquestes diferències cada cop seran més elevades, no? O sigui, es vendran més vehicles híbrids i aniran baixant el que són els de combustió. El que els ajuda a pujar aquestes xifres són les mesures relacionades amb la zona de baixes emissions, com és el cas de la capital del Bages. Totes les mesures que es puguin aplicar a la ciutat ens ajudaran a vendre a nosaltres i a tothom vehicles elèctrics, híbrids i totes aquestes tecnologies. La zona de baixes emissions el que ens aportarà és això, no? I farà que la gent s'hagi de canviar el vehicle, li tocarà passar per caixa i haurà de fer aquest canvi de cotxe. Tanmateix, la quota de cotxes totalment elèctrics és del 4%, per sota del 7% registrat a la província de Barcelona. Des del grup d'automoció destaquen la necessitat de tenir ciutats verdes i que els vehicles antics generen una alta contaminació.